Avui a 3:15 es compliran 40 anys de l'assassinat d'en Gustau. Aquí mateix va caure abatut. Un jove de 16 anys que, com totes nosaltres, lluitava amb convicció per la llibertat del nostre poble. El que va passar d'aquí dalt va ser una emboscada, no va ser res més que això, i l'inici de l'operació contra el partit. Soc la Lola i volia ésser amb tots vosaltres des de la presó d'Àvila per rememorar i homenatjar a Gustau i amb ell a tots els que han donat la seva vida per defendre la casa del seu pare, com diu un poema d'Aresti. En el nostre cas, per defendre la nostra terra, els països catalans. I des d'aquí vull animar a tots aquells que la repressió de l'estat espanyol des del 36 hagi pogut portar el dolor d'haver patit persecució, tortura, presó o hagi plorat algun familiar. També els descendents de més de 114.000 enterrats a les cunetes espanyoles. Hem de trencar el silenci provocat per la por. I és que tota repressió, la d'ahir i la d'avui, ha intentat que nosaltres, les joves que lluitem per garantir-nos un futur digne com a poble, ens aturem. Casos com els del Sàssoa, amb el Toni, l'Adrià, l'agressió en Jordi Borràs, la defensa d'en Llarena, la negativa a investigar les connivències d'alguns sectors de la policia i de la Guàrdia Civil. Amb l'extrema dreta ens posa molt clar les seves intencions. Dir-vos que ens trobem colze a colze per seguir combatent tota aquesta repressió que estem patint des de fa anys i que sabem que ve de lluny, però que tenim molt clar que acabarem amb ella i que seguirem sortint als carrers. Estic segura que només la lluita ens farà lliures, a nosaltres i als nostres fills i filles. Ni un pas enrere, el futur és i serà nostre. El millor homenatge serà la victòria, que més tard o més d'hora arribarà. Per al record del seu exemple i el compromís, visca la terra!